La plataforma Algemesí al Debat continua amb el seu propòsit d'apropar la política als veïns de la ciutat i crear un ambient participatiu. És per això que han realitzat al Saló d'Actes del Casino Liberal una nova edició de Tinc una pregunta per a vostè. En esta ocasió, la convidada va ser Marta Trenzano, portaveu en l'oposició del PSPV-PSOE a l'Ajuntament d'Algemesí. Al igual que en l'edició anterior, en la que va participar José Bermúdez, la plataforma Algemesí al Debat va dur a terme una enquesta en la que es va elegir el convidat d'este acte. Jo crec que tampoc necessita preparar-se massa, no? És a dir, l'acte ha de ser espontani, la gent que vinga, que pregunti el que vulga. Jo li contestaré amb la màxima sinceritat i procuraré amb la màxima claredat per a que se mantenga. I ja està, jo crec que això s'ha de veure no com un examen, sinó com una jornada per a que la gent s'apropi als polítics, el polític s'humanitzi la seva figura, s'apropi també a la gent i que passem una estona on siga la participació la protagonista. La segona edició de Tinc una pregunta per a vostè va mantenir l'èxit d'assistència, on el públic va poder traslladar les seues inquietuds per tal que Marta Trenzano mostrarà la seva opinió i de la seva formació política sobre assumptes com el nou mercat, l'atur i les becerrades, entre altres aspectes de la vida política d'Algemesí. Molt positivament perquè és un nou canal de participació que s'obri per a que la ciutadania pugui apropar-se als polítics i més Algemesí ja va participar, ara participem els socialistes, sabem que Esquerra Unida també ha dit que participarà en la propera edició, llàstima que el Partit Popular s'ha negat a participar i a nosaltres sí que ens hauria agradat que ho haguérem fet perquè a més és l'equip que està ara mateix governant la ciutat i segurament a qui més preguntes farien els ciutadans. Però de tota manera, així participa qui vol, nosaltres sí que hem volgut participar perquè pensem que és el nostre deure rendir comptes als ciutadans i esperem que sigui una jornada positiva. Des de la seva creació, Algemesí al Debat s'ha dedicat a organitzar debats, col·loquis i activitats d'aquest tipus per tal d'informar als veïns de la ciutat sobre els temes d'actualitat, així com fomentar l'esperit crític entre els assistents i apropar-los a la política local.